Nosaltres vam presentar aquest projecte que és sobre el diagnòstic del sector agrari ecològic del municipi de Calvià, perquè volíem tenir dades més específiques en el municipi sobre els productors i els elaboradors ecològics, de quina activitat estan realitzant, quins problemes tenen i quin és l'impacte de l'agroecologia en general damunt del municipi. Nosaltres estem molt contents i molt agraïts d'haver guanyat aquest primer premi. Per nosaltres representa una oportunitat de seguir fent feina en l'Ajuntament de Calvià, que per nosaltres també és prioritari fer feina en les administracions locals, perquè en el final són els que tenen una acció directa damunt el territori i damunt les persones. I sobretot que les accions que puguem proposar surtin directament dels productors i els elaboradors de Calvià, que és això el que ens permetrà aquest estudi. De fet, el municipi de Calvià ja compta amb algunes iniciatives per tenir cura dels espais agraris de gran valor, com és el projecte de la finca pública de Galatzó, implicar la ciutadania i col·lectius vulnerables a través del projecte dels horts socials. Aquest estudi conclourà amb un pla d'acció que serà consensuat entre les persones participants i l'equip consistorial per tal que nosaltres puguem planificar unes mesures que se puguin desenvolupar en els propers anys que ajudin en el sector. Soc na Marta Ferriol i soc la responsable de projectes d'APAEMA, que APAEMA és l'Associació de Producció Agrària Ecològica de Mallorca.